Bon dia a tots. L'altre dia, Paco Amat acaba la seva col·laboració parlant del Santíssim Crist del Grau. Avui vaig a començar la meua parlant de dos talles del crucificat que podem trobar en esglésies del centre de la ciutat de València. Una és la de Sant Bult. Segur que hem sentit parlar de Sant Bult perquè tots els anys acompanya la Reial Germandat de Jesús en la Creu en la nit del Dilluns Sant. Lamentablement, no en sabem molt més d'esta imatge venerada en el barri de la Xerea. Un barri que inicialment, en època romana i àrab, estava en la zona exterior de la muralla de la ciutat i que no queda integrada dins de la muralla fins que va ser construïda la muralla cristiana. En el barri podríem parlar de dos nuclis, el dels jueus, al territori al qual es dona Jaume I i que estava situat al voltant del centre de l'actual carrer de la Pau, i l'arrabal de la Xerea, pròpiament dit, on vivien emigrants àrabs dedicats a activitats relacionades amb la mar. Fou una zona apartada de la bullícia de la ciutat, on hi havia palaus i cases senyorials, però sobretot convents, capelles i esglésies, i el centre militar de la ciutadela. Allí trobem el convent de Santo Domingo, l'església del Temple, l'església de Santo Tomàs o la de Sant Joan de l'Hospital. I en aquell barri, des del segle XIV, s'obrien, en la muralla que l'entornava, les portes del Real i de la Mar, situada en l'actual glorieta. La tradició conta que la imatge del Crist de Sant Bult fou trobada l'any 1238, el mateix any de la conquesta de la ciutat, en un pou de les cavallerisses del rei Jaume I, i que fou donat al barri de la Xerea per un fidel amb l'obligació de que els veïns li rendiren culte i li feren una festa tots els anys. És una imatge romànica de proporcions reduïdes que representa el Crist en tota la seva majestat, victoriós de la mort. Sembla que el nom pot vindre etimològicament de la paraula llatina vultus, que significa imatge o rostre. Guarda un paral·lelisme amb el Santo Volto de la ciutat italiana de Lucca. Actualment, la imatge està en la parròquia de Santo Tomàs i Sant Felipe Neri fins que s'acaben les obres de rehabilitació de la seu patronal en el carrer d'en Blanc. La festa es celebra tots els anys en Pasqua Florida i és considerada per alguns com la festa més antiga de la ciutat de València. L'altra imatge que vull mencionar és la del Crist del Rescat, una talla que hom pot contemplar en l'església de Sant Esteve, en el barri de la Ciutat Vella, molt prop de l'església del Salvador. Allí, en una capella lateral, entrant a mà esquerra, junt a la pila bautismal de Sant Vicent Ferrer, el trobarem solitari, quasi bé oblidat, malgrat la seva història singular que passe a referir. Conta la tradició que els germans Medina, mercaders de València, anaren a Alger per rescatar la seva germana. Allí veren com els pirates tractaven de cremar una imatge de Crist quan una inesperada aiguarrada apagà les flames. Vist el prodigi, aquests germans proposaren als corsaris rescatar la imatge que havien pres com a botí en algun dels atacs a les costes cristianes. Els corsaris demanaren el pes de la imatge en or, encara que al remat s'avingueren a que fora en peces d'argent. El milagre es va produir quan en posar la imatge en la balança foren suficients 30 monedes per anivellar els plats. Quan els Medina volgueren fer-se a la mar, de sobte el vent s'aquietà. Mentre esperaven que tornara a bufar, s'adonaren que al Crist li faltava el dit xicotet de la mà esquerra. El reclamaren al pirata i fins que no el recuperaren i la talla quedà completa, l'oratge no es va decidir a ser-los favorable per regressar a València. Arribà al Grau el 2 de juny de 1539 i fou portat en processó a l'església de Sant Josep, perquè allí la família dels Medina tenien la capella familiar, fins que les religioses es traslladaren al santuari de Santa Tecla en 1562 i on portaren també el Crist, el Santíssim Crist. Actualment, la talla pot contemplar-se, com he dit, a l'església de Sant Esteve perquè quan fou enderrocat el temple, el convent de Santa Tecla, en 1868, passà a esta església la imatge. I allí està, esperant la visita de tants fidels
que passen per una de les esglésies més emblemàtiques de la ciutat. I fins així, aquesta història, aquesta tradició singular, que m'ha paregut molt interessant comentar-la. Que passeu tots molt bon dia.